no hi ha emissora perquè, clar, l'única emissora que teníem tenen els edits i sub-23. Qualsevol problema, si hi ha escapats o Igualada, capital de l'Anoia, ha estat per espai d'un cap de setmana també la capital del ciclisme català. Un total de 300 ciclistes es van donar cita a aquesta localitat de Catalunya Central per disputar uns campionats de Catalunya de carretera que van nomenar els nous titulars de totes les categories, a excepció de la més jove, la infantil, que van jugar-se els campionats a Palafrugell el mateix cap de setmana. Allà triomfaren els benjamins Ivan Martell, CC Lloret i Carla Puig, Spike Video, Arnau Marc, Spike Video i Tània Sánchez, Sarfa en principiants. Alberto Martínez, Sarfa i Tamar Luque, Spike Video en Alevins 1. Josep Maria Arnau, Spike Video i Ariadna Tries, Sarfa en Alevins 2. Jordi Pau Escursell, Spike Video i Marina Contreras, Spike Video en Infantils 1 i Joan Albó, Sarfa i Judit Vidal, Construccions Ferrer en Infantils 2. Tornant a Igualada, totes les categories compartien en gran part recorregut, excepte els cadets, amb sortides separades entre nois i noies, que jugaven al triomf en un traçat on la Planadella tenia gran part de decisió. Parlant de cadets, ja de sortida començaren els atacs quasi sempre comandats pels integrants del Sarfa amb Antoni Pedrero primer, després amb Marc Pellicer i altres companys. Pedrero era el més actiu en intents d'atac i de trencar el grup. Ja a la Panadella es va destacar un grup de 9 corredors, format per Héctor Muñoz, David Alés, Adrià Moreno, Jaume Escorriguela, Aitor Valderrama, Dani Pérez, Antonio Pedrero, Francesc Zurita i Víctor Sánchez. Àlex Raya fou el darrer en incorporar-se. La bona entesa va permetre que l'escapada arribés a Igualada amb el temps necessari per preparar l'esprint.
En el darrer esforç, Víctor Sánchez, integrant de la Quisquilla, va aconseguir la victòria gràcies a la seva punta de velocitat davant Francesc Zurita i Antonio Pedrero. El último kilómetro pensaba que no llegaba, pensaba que me quedaba ahí, que me iba a pillar Zurita, pero al final he podido aguantar y me ha salido bien la jugada. A juvenils, la victòria fou per al gran dominador de la temporada catalana a la categoria. El corredor del Convidal 2000, Jordi Simón, es va emportar el títol gràcies a la seva punta de velocitat sobre Albert Nàfria. Simón, juvenil de primer any, i Nàfria van distanciar en prop d'un minut un pilot encapçalat per Alberto Domínguez i Manuel Aranda, com Simón en el seu primer any de juvenils. El primer moviment de la jornada va ser protagonitzat per José María Riquelme. La formació de grups es va culminar amb una cursa totalment trencada, ja a Malloles. Allà es distancien del pilot Nàfria i Simón, que capturen a Riquelme a les primeres posicions just quan les primeres noies endarrerides que disputaven els campionats femenins començaven a ser capturades. I és que de forma simultània a la cursa juvenil varen competir les noies èlit i sub-23 per cobrir un recorregut de 85 quilòmetres i la participació de 16 corredores, d'entre les quals hi havia corredores de BTT i una corredora francesa. La cursa de fèmines es va trencar pujant les Malloles amb la formació d'un grup de 4 corredores format per Sandra Santanyes del Massi, Anna Enestrosa del CC Montgrí, Anna Ramírez del Bici Sprint i Beatriz Tomàs del BS Narbonai. Al quilòmetre 20 es va produir una escapada d'Anna Ramírez, tot i que sense èxit, sent absorbida pel grup perseguidor. A partir d'aquí la cursa es va desenvolupar en contínues escapades fins que es va consolidar la formada per Beatriz Tomàs i Sandra Santanyes. La francesa es va marxar en solitari a 20 quilòmetres de meta per arribar a meta guanyadora amb un avantatge de 1 minut 51 segons respecte a Sandra Santanyes, que va ser la campiona de Catalunya, ja que Beatriz és francesa. Darrere de Sandra es van classificar Anna Ramírez i Anna Enestrosa. A noies juvenils, Arantxa Garcia es proclamava nova campiona amb més de 2 minuts sobre Cristina Aznar i Bianca Martín. La cursa reina d'èlits i sots 23 es definia en un recorregut de 72 quilòmetres a cobrir un parell de cops previ pas per Igualada. Malloles de sortida era la principal dificultat de l'itinerari. Una pujada d'uns 11 quilòmetres que va presenciar part dels moviments més importants d'un dia que, per altra banda, no es van presentar tan calorós com els pronòstics indicaven. A la primera volta es van produir varis atacs que van fer treballar de valent el Saunier Duval Probike en favor del seu líder Yvonne Zugasti, una de les rodes més vigilades del campionat. De nou, a Malloles, la carrera començava a estirar-se. A les rampes de la principal pujada del dia s'escapaven Eric de Miguel i Juan de Dios González. Poc després s'afegiria Aitor Aznar, tot i que seria Francesc Xavier Garcia qui més fort sortiria del pilot per agafar i deixar els escapats en una maniobra que demostrava una gran condició per part del de Palafrugell. La carrera passava pel quilòmetre 78 i Garcia evidenciava amb un elegant estil que el seu era l'atac més important del dia. Tot i el treball per darrere dels Espiuc, les diferències fregaven al minut un cop ja al quilòmetre 95. La manca de duresa, però, va donar validesa al treball del grup principal, més organitzat, pel ritme dels Espiuc i els Vallsport de l'Hospitalet. Francisco Javier García era capturat al quilòmetre 105 de cursa amb la sensació de que les seves opcions haguessin estat més grans en cas d'una prova més dura.
Tot i això, hi havia una nova oportunitat en la dura pujada d'un parell de quilòmetres a les rodalies de la Panadella. Allà es produeixen els darrers intents per evitar l'arribada en grup, i Bonzugasti ho intentava primer sense cap sort. Darrerament sortia Santi Prat amb una mica més d'èxit perquè almenys el seu atac durava uns quilòmetres fins que el vent de cara i el treball del grup evitaven la fuga del ciclista de l'Espiu. Quedava per això el darrer descens. Passat Bellmunt, una baixada de 16 quilòmetres seria decisiva gràcies als germans de Miguel, Eric i Ricard, que trencarien el grup en un descens espectacular acompanyats per Jordi Cervantes. Tots tres arribaren a la meta de la Rambla de Sant Isidre a ple cor d'Igualada amb el temps necessari per disputar-se entre ells el triomf. Finalment, la tasca dels dos germans del Ditec Costa Daurada va donar els seus fruits amb la victòria d'Eric amb un segon sobre Cervantes i el seu germà Ricard. En la lluita pel títol Sots 23, Aleix Fàbregas va retenir la corona regional davant Eduard Prades i Santi Prat. Quan es pot pujar s'ha d'anar baixant, Xec. És que quan he arrencat feia molt d'aire de cara i s'ha organitzat per darrere i un home sol amb tot un equip és impossible. Avui ha sigut legal, això, I no volia acabar avui, volia plegar, No volia ni venir a córrer avui, company.